Bona. I què vos penseu? Avui mos trobem a la barriada de la Llonja. Perquè vos volem contar un poc d'aquestes llegendes nostres. Com són les llegendes? També mos estira molt i mos agrada, mos agrada. I com que en sabem una estoneta d'això de les llegendes, avui vos contarem la llegenda de la fe de Madó Marca. Viuda, cega, viuda d'un pescador. I ara vos contarem aquesta llegenda. Bé, vos he dit que era cega, aquesta dona. Madó Marca era cega, però tenia molta fe, molta fe, molta fe. I ella pensava que si se passava una estella de la creu del nostre Senyor Jesucrist per aquí, per Jules, ella recobraria la vista. I quan us hem dit que ella vivia aquí, a la Llonja, un barri de pescadors, un barri de vaixells, no sabem com, però ella va saber, no sabem de quina manera, perquè en aquell temps no hi havia diaris, supòs, que hi havia un barco, un vaixell, que partia cap a Terra Santa. I ella va pensar, i si me'n vaig fins a l'esport i li demano un mariner que me dugui una estella de la creu que està a Terra Santa, segur que recuperaré la vista, perquè no hi veia. I se'm va anar d'aquí, de la Llonja, fins a l'esport, que està un parell de carrerons. Va pegar un pollet, perquè era cella, tinc cap, tinc tena. Si hagués hagut d'anar avui, no hi ha arribat. I va arribar allà i va comanar l'estella a un mariner. I a partir d'aquell dia, Madó Marca cada dia aquí en esport. Els pescadors ja la tenien massa vista, perquè venia aquí, ha tornat el barco, el vaixell, i li deien, no, Madó Marca com va de tornar? Si va partir la setmana passada, i ha anat, mira on ha anat, està molt en fora, perquè els barcos en aquell temps no feien tanta via com ara, Madó Marca no ho entenia, perquè ella el que tenia era que frissava de recuperar la seva vista, perquè en el fondo, ella el que li encantava era cosir xarxes en els pescadors. Perquè era viuda, m'enteneu? Fins que un dia, que ja havia passat molt de temps, molt de temps, molt de temps, se va sentir, Madó Marca, Madó Marca, ha arribat el barco. I ella, que era cega, corrient, corrient, va arribar a l'esport. Esperar aquell marino que li havia dut aquella estella que ella desitjava tant, per curar-se aquella cellera rabiosa que tenia. I quan el barco va trecar i el mariner va sortir a proa per amarrar, l'ànima li va pegar en els peus. Batua d'ell, Madó Marca, i jo no he passat en l'estella, mira que he anat de vegades, Terra Santa. Què faig? Bé, ja ho sé, ja ho sé. Faré una estella, ta mateix. Estella, que sabrà ella si això és una estella de la creu o de la barca. Madó Marca, he pensat en vos, veniu, veniu, mirau el que vos he duit, de Terra Santa. Au, freieu, aquella doneta se va frellar l'estella pels ulls, se va fer un parell d'esquerrassos, però és igual, va recobrar la vista. El marino romangué està ferilat. Batua d'ell, no l'estella de la barca, el que l'ha curada, és la fe de Madó Marca. I fins aquí la nostra llegenda d'avui, la fe de Madó Marca. La setmana que ve continuarem amb aquestes llegendes de Mallorca, perquè nosaltres som una terra plena de llegendes. Tenim de tot.